Bon dia. Doncs bé, el tema d'avui és el tema dels gèneres principals a la narrativa popular contemporània. I què abarca? Doncs abarca diferents tipus de gèneres, com el relat d'aventures, el relat fantàstic, el de terror, el policíac, l'històric, l'eròtic i el de ciència-ficció. És un tipus de narrativa que se'n diu de gènere perquè és per un públic en concret. Anem a veure una mica com va. Doncs bé, fins als anys 80 la literatura de gènere és menys tinguda, no? Hi ha algunes excepcions, sí, com als inicis abans del 80 de Manuel de Pedrolo, però en general la crítica té una actitud molt contrària a aquest tipus de gènere, de la narrativa precisament de gènere, no? Però a poc, a partir dels 80, va agafant adeptes. Què pretén aquesta literatura de gènere? Doncs bé, el que pretén és arribar a un màxim número de lectors, sí? Però amb un llenguatge adient. És a dir, és un llenguatge que no és elevat, però no renuncia a la qualitat literària que ha de tenir tota bona obra, no? Per tant, busca divertir el lector, entretenir-lo i que sigui una activitat lúdica. Què passa amb la majoria, no amb tots, dels autors que es dediquen a aquest tipus de gènere, de la narrativa de gènere? Doncs que són autors que no s'hi dediquen professionalment, sinó que es dediquen professionalment a un altre àmbit i que complementen la seva activitat professional amb l'activitat d'escriure, no? Amb l'escriptura. Com hem dit, Manuel de Pedrolo ja d'abans i després dels 80 és un dels màxims exponents amb el mecanoscrit del segon origen, com veurem més endavant, però no hem d'oblidar que un dels grans impulsors de la narrativa de gènere van ser el grup Ofèlia Dracs. I qui eren Ofèlia Dracs? Doncs un grup d'intel·lectuals, sí, d'escriptors, que es van unir per tal d'impulsar una narrativa fresca, no? Una narrativa de gènere diferent, i van començar amb uns reculls que abarcaven molts d'aquests gèneres dels quals estem parlant, no? Hi havia 10 pometes té pomer, que era de narrativa eròtica, Lovecraft, que era de narrativa de misteri i terror, negra i consentida, naturalment policíaca, i també en l'àmbit de ciència-ficció van publicar SF. Com la resposta del públic va ser molt positiva a tot aquest moviment, també es va començar a remoure la col·lecció Cua de Palla, recordem que va estar editada del 63 al 69, però a partir dels 80 es torna a moure tant amb edicions noves com amb edicions de segona mà. Van aparèixer moltes col·leccions específiques del gènere, com la negra o la marrana, i va haver-hi una normalització per part d'aquí, per part dels lectors, sí, que en volien més, per part de la crítica, que va acceptar, va deixar de menystenir aquest tipus de narrativa, i per part de les editorials que van veure un bon camí per publicar i per, naturalment, treure'n rèdit. I si bé tot això va sorgir cap als anys 80, als 90 va explotar, val a dir que en els darrers temps, en aquests últims 20 anys, ha explotat. I per què ha explotat? Ha explotat molt en gran part gràcies a les xarxes socials que han ajudat a catapultar aquests gèneres, no? Hi ha moltíssims blogs, ara els blogs ja estan una miqueta de capa caiguda, però tot i això, en els darrers anys ha sigut un creixement espectacular el que han tingut els blogs, molts concursos, molts nous certàmens i uns ambients molt especialitzats a les xarxes que permeten precisament això, no? Canalitzar i fer trobar el lector amb el tipus de literatura que està buscant. I si anem un per un veient aquests tipus de relats, el primer que ens trobem és el relat d'aventures. Aquest tipus de relat està atribuït de sempre per la crítica, està atribuït a infants i joves, no? Si bé és cert que algunes obres
poden traspassar aquest llindar, doncs normalment s'ha atribuït a aquest grau d'edat, no? Doncs bé, els relats d'aventures són molt propers als relats fantàstics, sí? Trobem doncs, protagonistes que normalment són joves, que busquen aquest vincle precisament amb el lector, que tenen històries, aventures i peripècies al llarg de què? Doncs viatges, escapades, qualsevol excusa perfecta per sortir i marxar de la realitat, no? Però amb un protagonista jove que lliga amb el lector. Quin és l'objectiu general? Doncs bé, com hem dit, és entretenir el lector, però amb un rerefons normalment moralitzant. Exemples que en trobem d'aquest tipus de relat d'aventures, doncs Folch i Torres, naturalment, amb el seu Massa Gran, les aventures d'en Massa Gran, no? On hi ha humor, hi ha aventures, hi ha una escapada, sí? Carles Riba, també, el gran Carles Riba, també em va dedicar a l'aventura, als relats d'aventures i d'aventures juvenils, per exemple amb les aventures de Perot Marrasquí, que és molt, molt moralitzador. Carles Soldevila, també, a part de novel·les tan importants com Fanny, doncs també va escriure relats d'aventures, com les aventures d'un aprenent de pilot, o Sebastià Sorribas, amb el gran Zoo d'en Pitus, que la majoria de les persones com nosaltres que als anys 80-90 vam tenir una escolarització catalana, ens vam llegir, no? El Zoo d'en Pitus, que buscava doncs, un ambient quotidià que relacionés el lector amb el llibre a través de la ciutat, un barri, una gran ciutat i tot de peripècies que li passen al protagonista. Sobre el relat fantàstic, el primer que hem de saber és que no necessita tantes justificacions com els altres tipus de relats. Per què? Doncs perquè apareixen elements fantàstics que ho justifiquen tot, sí? I si l'autor vol fer aparèixer algun personatge o fer un canvi de temps sense sentit, sempre queda justificat per l'element fantàstic. Busca precisament per això jugar amb el lector, sí, entretenir-lo completament. I tenim alguns exponents com Joan Perucho amb les seves històries naturals, on la Catalunya de la Renaixença se'ns explica molt bé, però amb què? Amb un vampir pel mig. I tenim també el Rovelló d'aquí, de Josep Vallverdú, que més endavant es va portar a TV3, sí, i molts adolescents o infants van poder créixer mirant-lo. I també tenim a Joaquim Carbó, un gran exponent amb la seva Casa sota la sorra. I el relat policíac? Doncs bé, el relat policíac, primer de tot, hauríem de dir que el podríem dividir, es pot dividir en moltíssimes parts, no? Però amb dos grans tipus, no? El policíac en sí, que sorgeix a meitat del segle XIX, amb autors com Edgar Allan Poe, Conan Doyle, Agatha Christie, etc., sí? On es busca investigar uns crims de tot tipus, no? Són actes criminals, ja poden ser segrests, assassinats, robatoris, el que sigui, però el fil conductor és mostrar aquest acte criminal i veure qui ha sigut i tenir el lector entretingut mentre no se sap qui és l'autor, no? L'autor d'aquest crim. En canvi, l'altre tipus de relat policíac és la novel·la negra, on a principis del segle XX podem trobar autors com Daniel Hammett o John le Carré, per exemple, sí? I que no se centren només en l'aspecte del misteri i de descobrir qui és l'autor o la causa d'un acte criminal, sinó que mostren el reflex d'una realitat sòrdida, d'una realitat bruta, i aquestes ciutats on hi ha gàngsters, on hi ha mala gent, queda reflectida dins de les obres. A Catalunya tenim autors com Rafael Tassis, Pedrolo, que va ser un gran exponent també, Ferran Torrent, Jaume Fuster, sí, i molts més. Ha tornat amb força els últims anys i està ara molt en boga. Hi ha moltíssims certàmens i agrada molt tant a jovent com a adults. Un altre
tipus de narrativa de gènere serien els relats històrics. Durant la dècada dels 80 va haver-hi gran interès per incorporar aquests elements històrics a les novel·les, no? Hi ha una base històrica que recolza una línia argumental. Normalment, la línia argumental no sol quadrar amb aquesta base històrica. Hi ha elements separats, però la base històrica està molt documentada i serveix, per a part d'entretenir, per ensenyar, té un caràcter didàctic perquè el lector s'informi de fets històrics. Tenim autors tan importants amb obres àmpliament reconegudes a principis del segle XX com Yourcenar o Umberto Eco, que són exemples internacionals molt bons. I a Catalunya també vam tenir i tenim encara autors de relats històrics com Lluís Racionero, el seu Cercamón, Jaume Cabré, Maria Aurèlia Capmany i molts d'altres. Acabarem el repàs a la narrativa de gènere amb els relats eròtics, sí, que han anat creixent, sí, l'interès ha anat creixent moltíssim en els darrers anys. Les xarxes també han ajudat molt a catapultar aquest tipus de narrativa. I els relats de ciència-ficció. El relat de ciència-ficció és molt semblant al relat fantàstic, però té una diferència molt important. S'ha de justificar tot. I es justifica mitjançant la ciència i mitjançant la tècnica. I en canvi, en els relats fantàstics, tot es justifica per un element fantàstic qualsevol. A inicis del segle XX podem trobar, i a finals del segle XIX, autors com Jules Verne o Wells, sí. Més endavant tenim Isaac Asimov, el gran crac dels relats de ciència-ficció. I a Catalunya, doncs, qui torna a aparèixer? Doncs el mateix que ha anat apareixent al llarg de tot aquest tema, no? Manuel de Pedrolo, que va cultivar la majoria d'aquests relats que hem anat veient, però la seva obra més coneguda, que és el mecanoscrit del segon origen, naturalment és un relat de ciència-ficció on dos personatges, què fan? Doncs recreen aquest segon inici de la humanitat. I fins aquí el tema. Gràcies.